El metge terrassenc Oriol Miralles forma part de la candidatura del doctor Jaume Pedrós, que renova la direcció del Col·legi de Metges de Barcelona després de guanyar les eleccions abans de l'estiu. Pedrós repetirà com a president del col·legi amb una llista renovada i rejuvenida amb diferents especialistes de tot el territori. Un dels compromisos de la candidatura és la inversió per als pròxims 5 anys de 5.000 milions d'euros per tecnificar la sanitat pública, protegir els professionals i millorar la situació laboral dels metges. La inversió que creiem que necessita el nostre sistema sanitari català per poder afrontar els pròxims 5 anys, i una xifra aproximada que el comitè d'experts va dir en 30 mesures era de 5.000 milions en els pròxims 5 anys, que permeten enfortir el sistema sanitari, sobretot, com deia, doncs, disminuir la precarietat dels professionals, augmentar la inversió en infraestructures, renovar, no?, espais, i que el pacient, no?, doncs, arribi abans per poder tenir el tractament més òptim, no? El Col·legi de Metges lamenta que la pandèmia hagi fet aflorar els problemes que arrossega el sector des de les retallades del 2008. Per això proposa 30 mesures per millorar la sanitat del país i la situació laboral dels seus professionals, que revertirà en benefici de la societat en general. Ja a l'inici de la pandèmia, a part de no estar preparats, no teníem material per, no, per atendre els pacients, i bueno, molts dels nostres companys es van infectar durant la pandèmia, i realment el març del 2020 es va passar francament malament. A la candidatura ho portem, no?, la salut mental dels professionals degut a tota aquesta pandèmia, perquè realment, sobretot, el personal d'urgències de crítics han estat molt en aquestes decisions que molta gent després ha necessitat ajuda psicològica, i bueno, que s'ha complicat realment per aquest fet de decidir si qui salvàvem i qui no. S'han retrasat molt els diagnòstics, i a oncologia veiem que ve la gent amb, no, amb diagnòstics molt tardants, i això fa que la possibilitat de curació sigui més baixa. El Col·legi de Metges de Barcelona manté una bona relació amb la resta de col·legis professionals del sector per reimpulsar la sanitat de Catalunya i millorar la situació dels seus treballadors.